La gestió integrada en la prevenció d'incendis a escala local. El municipi de Tordera, un dels més extensos de la demarcació de Barcelona, gaudeix de 56 quilòmetres quadrats de sòl forestal. La seva ADF hi treballa des de l'any 1987. Tordera té un total de 264 quilòmetres de camins i només 120 estan inclosos a la xarxa bàsica del Pla de Prevenció d'Incendis. El projecte proposa adaptar-hi els 144 restants. S'ha de garantir el pas ràpid dels vehicles d'extinció d'incendis forestals d'alt tonatge, tenint en compte el ferm, els pendents i els radis de gir necessaris. Cal mitigar al màxim els impactes negatius del foc, especialment sobre la vida de les persones i les activitats econòmiques. L'objectiu és crear paisatges locals capaços de suportar el pas d'un incendi. Gestió integrada per fer front als nous reptes que planteja el canvi global.